José Alvarado Valero i Ramon Pros Cervera han acordat atorgar el premi a Comun en Summit d'Ismael Sempere Mirón. La seva obra, titulada Comun en Summit, ha sigut la balladora. Així que li quedarà per a felicitar-lo, per a donar-li l'enhorabona. Como si fuera un sol, como si volvieran soñar. No conocía la llama de Diesel. Ella yo no la sabía. Me recuerda de ella, así como una sola. Y me recorda de veure a Vicenta Sabateta damunt de la barca cantant. Ismael Sempere, per favor, acompanya'ns a l'escenari. Benvinguts a tots i a tots. Enhorabona en primer lloc. Anem a conversar un poquet amb Ismael Sempere, Premi de Teatre per la teva obra Comun en Summit. Ismael, aquesta no és una obra de teatre qualsevol, jo dic perquè a partir d'una investigació, d'un treball d'investigació que vas fer sobre la història de teatre del teu poble, Alfafara, vas decidir convertir-ho en una obra de teatre. Com se te va ocórrer? En realitat no és que se m'acudís de cap manera... O sigui, per a mi va ser un procés molt orgànic, perquè al final jo estic treballant en aquestes línies sempre estic treballant en la poesia, sempre estic treballant en el teatre i també la investigació, que m'interessa moltíssim. I va ser un poc el pas natural, perquè jo just en el moment en què la vaig escriure estava estudiant a l'Institut del Teatre i tenia moltes ganes de començar a escriure des de l'experiència escènica, més que des de la intel·lectualitat, això. Llavors vaig agafar aquests textos, aquests testimonis que havien anat recollint i a partir d'ahir va ser, és que només de sentir-los em feia ganes de dir-los, no? I vaig dir, és que això ho he de dir, la feina que vaig fer més gran va ser de retallar, perquè hi havia coses que això, d'alguna manera... Retallar és un repte també, retallar restaurants. Respondent concretament a la pregunta aquesta, va sortir d'aquesta necessitat que jo tenia de dir-ho i encara tinc les ganes de posar-ho en un escenari i poder dir totes aquestes paraules i explicar aquesta història que per a mi era fascinant, no? Un poble de 400 habitants en aquell moment tindria al voltant de 600 als anys 50 es posara a construir un teatre perquè tenia la necessitat realment de trobar un espai per fer teatre i trobar-se. Això a mi em sembla una meravella. No podia evitar. Ismael, estem parlant per tant d'una obra de teatre documental, però també has introduït la part poètica, la part artística. Per què has considerat unir aquestes dues veus? Per a mi era molt important que aquesta història estigués explicada de manera que arribara al públic amb la mateixa emoció amb la que m'arribava a mi. I jo crec que per trobar això, el que havia de fer no podia deixar simplement un testimoni perquè la gent no coneix Alfafara. De fet, t'agraeix molt que hagis dit el nom bé, perquè normalment quan anem a Campallarques o coses així, sempre mai ningú coneix el poble, és un poble molt xicotet, que ara això són 400 habitants, i molt amagat, que no hi ha res, al costat hi ha un altre poble que és una Mare de Déu, a l'altre hi ha un altre poble que és dels més bonics del País Valencià, però el nostre poble està allà al mig i ningú el coneix. I trobo que com que era molt necessari també aprofitar també aquesta vessant poètica, que no puc treballar tampoc, que aquesta vessant està més explorada al llibre de poesia que vaig fer, que també és un procés paral·lel, perquè vaig fer la investigació, el llibre de poesia i el llibre d'aquesta obra de teatre, i sí que trobava que era molt interessant això, que no estigués recollit simplement la cosa documental, i de fet he tret molta cosa de papers, tampoc hi havia tant, però coses de papers o coses així més informatives per a posar-li un poc aquestes imatges i sobretot recollir la poesia que ja hi havia als testimonis, perquè al final sembla que les coses més poètiques segurament són coses que ja vam explicar ells i per la seva manera de parlar
passat, en aquests anys que han passat, ja recollint aquesta poesia. Precisament volia preguntar-te, li dones molta importància a aquests testimonis de persones, sobretot persones majors que van fer possible la teva investigació, i utilitzes una paraula en el títol de l'obra de teatre que no és normativa, però que no obstant hem escoltat molt als nostres avis, jo ho he escoltat ansòmit. Per a tu, què t'ha donat a tu, què t'ha aportat aquest testimoni d'aquestes persones a tu i a aquesta obra de teatre? A l'obra de teatre li ha portat tot, en realitat, perquè està feta a partir dels testimonis. O sigui, no hi ha res que jo m'hagi inventat. I jo simplement el que he fet és recollir això, retallar la part que m'interessava, treballar-la perquè fos interessant escènicament, i això, però en realitat els testimonis ja estaven. No? I jo el que a mi m'interessava era recollir tota aquesta cosa, tots aquests testimonis, per a que també quedaren d'alguna manera en el temps, i recollir aquestes paraules, pot ser tan poc també no normatives, però que sí que tenen un ús prou extens, jo crec. De fet, va ser un problema també a l'hora d'escriure-ho, no? Perquè ja va veure si com ho posi, o posa aquesta cursiva, no sé què, perquè tampoc volia mantenir un poc tot això. Però sí que trobo que era important com mantenir també aquesta manera de parlar, perquè la manera de parlar d'aquesta gent també hi havia tot i moltes vegades expressions molt pròpies, molt genuïnes, que de vegades pensem que quan parlem amb aquesta gent més majors d'aquesta edat, que moltes de la gent ara això no va faltant, o sigui que és una de les temes, però és així, no? Sembla que quan anem a parlar amb ells anem un poc amb la predisposició de que parlen malament, o que no, perquè sí que és veritat que hem introduït molts castellanismes, però també és veritat que quan parlem d'un temps molt antic i ells recorden les paraules antigues, a mi em fascinava veure com utilitzaven amb tota la naturalitat paraules que ara diríem que això va ser, com bolquers, ampolla, com aquestes paraules que són que sortien allà, i és clar, és que és la nostra llengua i és... Pues Ismael, enhorabona també a tu, serà un plaer llegir les vostres obres. Jo vos demano que continueu asseguts perquè és moment de que les autoritats us feliciten personalment. Demanen la presència a l'escenari de la regidora. Ismael Sempere Miró, en teatre, per l'obra Com un ensomni. Jo sí sé on està la Fafara i està molt bé, que crec que és el més jove de tots, està molt bé l'interès de mostrar per recuperar el patrimoni cultural també d'Alfafara, i no està mal proposar un somni, no és normativa. Però la riquesa de la llengua popular no necessita ser